Sí, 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 home. I no només pels gols, pels no? La sensació que s'associa bé, que torna a sentir-se ell d'alguna manera més dinàmic. Eh, bé, sí, sí, ha fet un pas endavant. Eh, hi ha moments de la temporada que no estàs tan fi, que no estàs tan amb tanta confiança, el fet de fer gol també li genera amb el davanter, no només el Robert, aquesta confiança i aquesta, aquesta maduresa que té ell, doncs també té, li, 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 agafa un empaque molt bo no? com, a, com, a, com a jugador i com a confiança. Bé, sí, sí, ha fet dos, els dos últims partits del Robert són, són molt bons, no? I la temporada és, és, és brillant, jo diria brillant. Estamos hablando de los, quizá, Dos, tres mejores delanteros del mundo actualmente, seguro. Parecidos, parecidos. Eh, yo creo que Robert entiende muy bien el juego posicional, de la manera que jugamos nosotros. Benzema es un futbolista que aparece por todas partes del campo, se viene al medio campo a descargar, eh, tiene mucho talento, se asocia bien. Robert también, Robert quizá es más, más físico. Benzema igual tiene un punto. De, de más asociativo, fútbol asociativo, pero son muy parecidos, los dos marcan, marcan muchas, muchas diferencias en el equipo que juegan.